Bé, jo com a portaveu del govern m'ho ha manifestat el conseller d'Educació. De, s'acorda en això que ha arribat entre dos grups parlamentaris, el Partit Popular i Vox, l'ha explicat el conseller Vera. Jo crec que és un acord bastant equilibrat. La voluntarietat per naltros és una qüestió molt rellevant. No sé exactament en què poden estar en contra alguns. Si no els agrada l'acord que s'ha arribat i la possibilitat d'implantar la lliure edició de llengua voluntàriament en el centre educatiu corresponent, doncs senzillament diran que no s'implanta i s'ha acabat. Per tant, no sé exactament quins són els arguments que utilitzen alguns per oposar-se frontalment en aquest acord, sincerament, perquè a nosaltres ens pareix que és un acord. Primer, tota la normativa actualment existent en matèria lingüística, llei de normalització lingüística, llei d'educació, per descomptat, estatut d'autonomia, es compleix a rajatabla. I no hi ha cap canvi en aquest sentit. Per tant, no sé exactament quines són, hauran d'explicar-ho ells, no? Quines són aquestes variables que els impedeixen arribar a cap acord i una confrontació. No ho sé, la veritat. Per nosaltres, la valoració que en fem des del govern és que és un acord bastant equilibrat i en benefici dels ciutadans de les Illes Balears, d'aquells ciutadans, d'aquelles famílies, doncs que tindran la possibilitat en els centres educatius que s'hi vulguen acollir de triar la primera llengua d'ensenyament de seus fills. Que el que senzillament el que hem fet amb aquest acord és materialitzar o detallar si el punt 54 del pacte en el que vàrem arribar en el mes de juny en el grup parlamentari de Vox. En conseqüència, el que hem fet és desenvolupar aquest punt, que ja estava recollit a l'acord de Vox. Per tant, l'acord que es va signar en el mes de juny segueix plenament vigent. I un dels apartats d'aquest acord del mes de juny en el grup parlamentari de Vox posa clarament que no es presentaran esmenes a la totalitat dels pressupostos durant tota la legislatura. En conseqüència, en la mesura que entenem que el govern de les Illes Balears està complint escrupolosament cada un dels punts de 110 punts de l'acord que van signar amb Vox, donant per fet que no tindrem absolutament cap problema en la tramitació dels pressupostos. Això sí, també vull dir-ho, en el propi acord, com no pot ser d'altra forma, es parla de que el grup parlamentari de Vox pues, pugui fer propostes i puguem pactar els pressupostos en Vox. I això, evidentment, és el que farem. Jo crec que ha quedat molt clar. El conseller Vera ho ha explicat clarament. S'ha arribat a un acord entre dos grups parlamentaris, Vox i Partit Popular, i serà la Conselleria d'Educació la que desenvoluparà, consensuant-ho amb la comunitat educativa, aquest acord que s'ha pres a totes les meses corresponents que ja ho ha dit el conseller d'Educació. Per tant, la comunitat educativa participarà de la implantació d'aquest acord. En conseqüència, ja he dit abans, i m'apareixen molt importants els paràmetres en els que s'ha celebrat aquest acord. M'apareixen, de fet, el més transcendent. El problema és que... Bé, el problema... És que, no sé, és que el que ha succeït avui és que ni tan sols s'han volgut conèixer aquests paràmetres. O sigui, és a dir, no, nosaltres estem en contra. En contra de què? Perquè ni tan sols es coneixien. No s'ha volgut ni tan sols saber quins eren els plantejaments. Pues perquè els acords, permetin que ho digui així de clar, però és que els acords els celebren els representants dels ciutadans de les Illes Balears en el Parlament de les Illes Balears. I llavors, a les meses corresponents pues es fan les negociacions que pertoquin per tal d'implantar els acords, però és que en fi, no sé si m'explic. Els representants dels ciutadans de les Illes Balears estan en el Parlament de les Illes Balears.
No ho dic per res, però és que és així. Cada un té seu paper. Cada un té seu paper. La comunitat educativa tindrà seu paper, sense cap tipus de dubte ni una. Tindrà seu paper, però quan toca.